veritat és que m'ha agradat molt, he rigut molt, però és que en Peyu és allò, vas a tiro segur sempre. Meravellós, meravellós. Hòstia, si no veniu sou tontos. Molt sorprès. Brutal, com sempre, és que en Peyu no decepciona. Mare de Déu, senyor. Molt bé, bravo, bravo. Super bé, m'ha agradat moltíssim. Extraordinari. Hòstia, collonant. D'entrada, quina feinada. Una feinada de por. M'encanta. Vull dir, al darrere es veu que hi ha mesos i mesos de feina i hores de pensar-hi, de donar-hi voltes. Fot unes hòsties amb la mà oberta, però així, pa. Ens ha fet pensar també una mica que aquí ens ha sorprès. I, hòstia, divertida però colpidora alhora, molt potent. Hi ha 2 o 3 o 4 moments durant l'espectacle que fot frenar i fot pensar i fins i tot provoca allò que es diu en teatre de m'ha interpel·lat, doncs m'ha semblat el més suggerent d'aquest espectacle. A part que ens hem descollonat i ens hem cagat amb tot una mica, que és el que està passant ara. Ha fet mossegades a tothom que s'ho mereix. I en alguns moments et sorprèn rient de situacions on segurament no hauries d'estar rient. Hauries d'estar segurament tenint mal de panxa o no rient, i això m'encanta. Fer-te passar de la rialla al me cago en Déu, ara m'has tocat. Te n'adones del poder del comediant. És a dir, que a partir de l'humor i del comediant, que en Peyu és un gran comediant, es poden fotre unes cleques, unes crítiques, unes hòsties així amb la mà oberta. Havia vist a Peyu fent de Peyu i no fent aquesta quantitat de registres teatrals, diguéssim. Sí que m'ha agradat veure un Peyu diferent. Peyu és un personatge amb molts prismes. I en aquesta obra n'hem vist molts, però només una part de la grandesa del personatge. I, hòstia, és molt bon Peyu. El retrat que fa de la quotidianitat, vull dir que a més, com que som de la mateixa comarca, vull dir, els personatges els coneixem perfectament, la diferència és que ell els pot fer i jo no els puc fer, però els conec perquè els he mamat igual que ell, no? Què és aquest retrat de... Hòstia, de la catalanor, de nosaltres, d'això, de com som, d'aquests entorns nostres que hem viscut, no? Per mi el moment més destacable és que el veureu en pilotes. Val a dir que com a músics valorem el fet de l'orquestra. Si no tothom pot portar una orquestra o fer l'esforç de portar-la. Per no parlar de com canta. Sí. M'ha agradat molt el text de Cervantes, més que el de Peyu, evidentment, perquè això és un altre nivell. Tots els actors estan fantàstics, tots. El castellà que té, no?, tota l'estona, com ho juga. Venien per això, venien pel seu castellà, de fet. Sí. És molt espectacular. Es nota que té molta subvenció darrere dels ministeris espanyols i tot, perquè clar, el muntatge així no el pot fer qualsevol. Hem rigut. Si algú es pensava venir a veure una obra seriosa, ja el vull desenganyar ara, que no és una obra rigorosa, no és una obra seriosa, és una obra que fa riure molt.